Passem ara al punt de l'ordre del dia número 15, que és la proposta de resolució sobre l'estació del tren de Camallera, que està presentada pel grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya, els Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Perdó, l'il·lustre diputat, el senyor Marc Vila, i aprofito també per donar Vidal, i aprofito per donar la benvinguda també als veïns. Moltes gràcies, senyora presidenta. Permeti'm per començar a saludar el regidor, senyor Xavier Vallès, de Saus, Camallera i Llampaies, que ens ha portat uns centenars de signatures que han estat recollint entre els veïns no només d'aquest municipi, que són d'aquestes 3 poblacions, sinó de les poblacions del voltant, per donar suport a una reivindicació que és la que avui els presento en aquesta proposta de resolució que els intentaré explicar. Per fer un petit antecedent, pels qui no siguin de la zona i pels qui no ho coneguin, la línia de tren que passa per Camallera, la R11, és una de les, probablement la línia de tren més utilitzada de Catalunya després de les Rodalies i de l'àrea metropolitana, probablement pel fet que a Girona-Barcelona hi ha hagut des de sempre un trànsit important i un nombre de viatgers important. Al reobrir-se la instal·lació de l'AVE, és cert que això ha aportat nous passatgers i alguns dels que utilitzaven aquesta línia utilitzen ara l'AVE, però els voldria dir que de fet només afecta el que són els nuclis importants de població, Girona Ciutat i Figueres, però que el territori gironí per on travessa aquesta línia és un territori molt poblat, amb molta població dispersa, agrupada, però en moltes ciutats disperses que no es limiten només a aquestes ciutats. I per tant es dona el fet que no hi ha hagut una gran disminució de la utilització d'aquesta línia R11, tot i haver-se obert l'AVE, sinó al revés, que ha estat potser un incentiu perquè gent que utilitzava el cotxe utilitzés el transport públic, en aquest cas el ferroviari. Com deien des de sempre, entenem que el que calia i el que per tant ara cal amb més insistència és potenciar el que seria el tren convencional. En aquest sentit, la línia R11 el travessen 2 tipologies de trens, al igual que en d'altres zones, un que en diuen els regionals. Pensin que el recorregut des de Barcelona fins a Portbou, els que hi arriben, perquè no tots arriben a Portbou, és un recorregut de més de 2 hores i aquests trens regionals, de vegades algun sospita que no l'haguessin utilitzat ja les tropes quan van entrar al país, les romanes em refereixo, no és un tren amb una comoditat raonable per fer un trajecte de 2 hores. En paral·lel hi passen els trens de mitja distància, que són uns trens ràpids, que són uns trens còmodes i que són uns trens que és atractiu el fet d'agafar el tren. Doncs bé, a Camallera només hi paren els regionals, no hi paren els mitja distància. I es dona la circumstància que no hi ha cap estació a l'Empordà tret de Figueres. I a l'Empordà hi ha un nucli de població molt important. Nosaltres calculem que podrien arribar a utilitzar aquesta estació al voltant de 25.000 persones, perquè estem parlant de l'Escala, que està al costat, estem parlant de Bàscara, estem parlant de 7, 8, 9, 10 poblacions que ara mateix no utilitzen el tren per la dificultat que suposa, però que probablement l'utilitzarien. Ja no els dic el que passa a l'estiu. A l'estiu aquestes poblacions es multipliquen, algunes per 5 i per 6. I per tant, tenir una parada suficient, raonable, còmoda, ràpida a Camallera, entenem que seria un avantatge important per als usuaris. I els diré una cosa, un avantatge que no suposa res a nivell econòmic, al contrari, que sempre que estem posant allò de dir però no tenim diners, aquí suposaria més diners, perquè hi hauria més gent. I que no suposaria cap canvi de logística, perquè jo que sóc usuari d'aquesta línia, la meva estació de referència és Flaçà, és més avall, tinc calculat que una aturada en una estació, la mitjana són 2 minutets. Miri, l'altre dia el meu tren va sortir amb 12 minuts de retard de Sants i en canvi quan va arribar a Girona va arribar a l'hora, vol dir que aquests 10 minuts els havia recuperat. Per tant, fer una aturada de 2 minuts no suposaria cap canvi ni de logística ni d'ordenació
ni cap canvi econòmic. Al revés, que com que donaria molts més usuaris en el moment en què es consolidés, entenem que seria una línia encara més avantatjosa. Per tant, la nostra proposta de resolució tenia 3 punts. Un era aquest, que els trens de mitja distància s'aturessin en aquesta estació. El segon era que tota la línia s'incrementessin les freqüències i la qualitat del servei. I la tercera és que aquesta estació, que hi és, que és ben bonica, és d'aquelles tan mones, de l'Empordà, imagineu-vos-la, fa 25 anys que està tancada. És a dir, allà no hi ha ningú per atendre, no hi ha ni una sola màquina expenedora de bitllets, per tant, no podem arribar a saber quanta gent agafa els trens regionals cada dia. I, per tant, el que demanaven com a tercer punt és instar Adif a que reobrís aquesta estació. Bé, se'ns han presentat unes esmenes i, per tant, ja m'hi posiciono, senyor president, que nosaltres, l'esmena sobre el punt número 2, bé, que una esmena de Convergència, que fa, diguem-ne, la versió tradicional en el sentit de continuar amb aquells treballs que ja s'han fet i sempre que hi hagin disponibilitats pressupostàries ho acceptaríem perquè a més inclou unes manifestacions que ha fet el conseller sobre el tema que hi haurien unes rodalies a aquesta zona, no és el tema de la proposta de resolució, però ja ens sembla bé, per tant acceptaríem aquesta esmena. I la segona que ens fa és allò de suavitzar una miqueta el de demanar a DIF. Nosaltres li proposàvem una transacció que sembla que ens ha acceptat, que era afegir la frase instant a Adif a reobrir-ho, instant la reobertura de l'estació. I com a transacció també ens accepten mantenir el punt primer, que és el de que s'aturin aquests trens de mitja distància a Camallera. Per tant, agraïm la bona voluntat del grup de Convergència que ha presentat les esmenes per arribar a aquesta transacció, anunciar-los que estaríem d'acord via aquesta transacció que donarem a la mesa i, per tant, demanar a tots els grups que s'hi posicionin a favor. Moltes gràcies. Procedim a la votació. Vots a favor? No hi ha cap vot en contra ni abstenció, per tant s'aprova per unanimitat. Els veïns de... Perdó?